La rajola xerrameca, una aventura a la rajoleta. Uns amics i amigues molt aventurers van decidir entrar en una fàbrica molt i molt antiga. El rètol indicava ceràmica, pujol i bausis. Els seus avis i àvies els havien explicat que allà es feien coses molt boniques, de molts colors, i que era molt gran i molt important. Ja feia molts anys que ningú no treballava allà. La fàbrica estava abandonada, però van veure una porta mig oberta i van decidir entrar-hi, amb molt de compte, plens de curiositat. La Laia no pot caminar, però amb la seva cadira no para quieta un moment. És molt activa, juga a bàsquet i fa molt d'esport. Va ser la primera a entrar amb una llanterna que duia de casa. En encendre-la, van veure un forn molt gran, taules amb eines i pinzells i l'interruptor. La Sofia hi va anar corrents i va encendre el llum. Amb el llum encès, tots es van quedar bocabadats, mirant les rajoles tan maques de les parets, ja que feien molts dibuixos diferents. En Johan no hi veu gaire bé i s'ajuda d'un bastó per caminar. És un gran detectiu, sempre olora els problemes i és capaç de sentir sorolls que nosaltres no podem. No entenia què hi feia allà una muntanya d'alguna cosa que semblava sorra? Va trobar un objecte dur, amb dos costats iguals. Semblava un triangle, però al treure'l de la sorra es van endur una gran sorpresa. Era una rajola quadrada com les parets, amb 4 costats iguals i una textura molt suau. La van ajudar a sortir de la sorra i per fi va poder parlar. En Johan li va passar al Marc i, de sobte, va sentir un soroll que sortia d'aquell objecte. No entenien què deia, perquè tenia la boca plena de sorra. En Marc es va posar en acció. S'ajuda d'un aparell per a l'oïda per poder sentir-hi bé i és expert a llegir els llavis. Ens diu ajuda. I la rajola va començar a fer el que més li agrada. Començar a parlar i a parlar mentre l'escoltaven molt atents. Hola, que bé que hàgiu vingut. Jo sóc la rajola xerrameca. Aquesta és la meva fàbrica. Aquí treballava molta gent, dones, homes, nenes i nens. I sabeu què feien? Doncs rajoles, com jo, quadrades, rajoles de molts colors i dibuixos. Voleu saber la meva història? Mireu, sóc una rajola de vela. La meva mare és una rajola blanca i el meu pare una rajola verda. Per això, jo tinc un triangle blanc i un de verd, una miqueta de cada un. Mai he sigut com les altres rajoles, sempre he estat diferent i a vegades la gent no m'entén. Vaig decidir canviar de paret per anar amb els meus amics que m'estimen tal com sóc. Sempre ens ajudem, però vaig caure i ara no puc tornar. No t'amoïnis, va dir en Marc, que sempre cuida de tothom. Entre tots t'ajudarem a trobar les teves amigues. Com et podem ajudar? Heu de buscar un buit entre totes les rajoles que veieu a les parets. Aquell és el meu espai. I allà m'heu de tornar a col·locar, perquè és on encaixo i em sento bé. Tots van començar a buscar i buscar, fins que la Sofia va començar a dir Ai, com es deia? Foguet... No, forat! He trobat el forat! La Sofia fa poc que viu a Catalunya. És francesa i encara hi ha paraules que no li surten. La Laia va fer morter, una pasta que serveix per enganxar les rajoles a la paret. La Sofia la va aplicar amb compte. El Johan, que és molt hàbil amb el tacte, va encaixar la rajola i el Marc indicava i donava ànims a l'equip. La rajola xerrameca es va emocionar molt. Era la primera vegada a la seva vida que es quedava sense paraules i no li sortia la veu de tan feliç que es sentia. Aquells nens i nenes que l'havien ajudat eren tots molt diferents. Hi havia coses que no podien fer, però eren els millors a fer d'altres coses i amb respecte i paciència havien fet un gran treball. La rajola xerrameca va pensar que si fóssim rajoles com elles, faríem una combinació perfecta i un dibuix preciós. Aquella fàbrica ara és un museu, en el qual tothom pot trobar-hi el seu espai.